Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per venir a l'última sessió d'aquesta intel·ligència artificial a la butaca. Hem fet 2 dies que em sembla que han sigut molt productius i que a més han quedat gravats, i avui també, i també la gent que vulgui consultar-ho o seguir-ho per streaming podrà fer-ho. Amb aquest nou format de la Butaca Casademont, com ja sabeu, del Centre Cultural de la Mercè, de la Fundació Jaume Casademont i de la Universitat de Girona, amb l'Ulisses Cortés i en Joan Manel del Pozo, que avui clourem d'alguna manera aquests 3 dies atapeïts. Els primers dies parlàvem del que era la intel·ligència, després parlàvem dels límits que havíem de posar a la intel·ligència i després, aquest últim títol, nosaltres dèiem si podem posar intel·ligència als límits, en el sentit que l'altre dia parlàvem de límits ètics, no limitar la intel·ligència teorètica, sinó a les aplicacions pràctiques, dir sí, ho podem fer-ho, però posar un interrogant fins a quina frontera ens és lícit de fer-ho. Avui segurament tots dos parlaran o posaran en comú quins són aquests límits o qui posa aquests límits, si els ens, els governs, uns comitès ètics, i quins límits tindrà o ha de tenir aquest futur, si són capaços de preveure res o si aquesta dimensió d'una revolució que és disruptiva ens empenya a fer pedassos sense capacitat de previsió a llarg termini. Analitzar-ho des del punt de vista de l'educació, de l'ocupació, del treball, de la salut, dels drets civils, i si tenim consciència d'aquests límits i quina voluntat humana, quina voluntat s'imposarà a l'hora de saber que hi som en els límits i que podem travessar la frontera. En tot cas, en Joan Manel començarà, com hem fet els altres dies, després l'Ulisses dirà la seva i a partir d'aquí iniciarem el diàleg en aquesta última sessió. Joan Manel. Molt bé, moltes gràcies, i moltes gràcies també a totes les persones que ens heu acompanyat qualsevol dels dies i naturalment també especialment a les que heu tingut la moral de ser-hi els 3 dies, que a nosaltres òbviament ens agrada pensar que hi pot haver hagut un cert interès en allò que intentem reflexionar de manera compartida en aquestes converses amb l'estimat col·lega i amic Ulisses Cortés. Per entrar de seguida en matèria, jo proposo la següent reflexió. Igual que, perquè avui parlem d'això, com deia Josep Maria, parlem de si podem posar intel·ligència als límits, després d'haver acceptat que certament a la intel·ligència en el seu sentit aplicatiu, és a dir, no com a investigació teòrica, sinó com a aplicacions pràctiques, calia posar-li uns límits que en diem, per entendre'ns, límits ètics. Avui ens plantegem si podem posar intel·ligència en els límits. I jo diria el següent, que igual com reclamem una intel·ligència ètica, que és el que es deduïa de la conversa de l'altre dia, cal reclamar també una ètica intel·ligent. És a dir, que hauríem de trobar la manera de fer possible que els límits que es posin al desplegament de la intel·ligència artificial no siguin uns límits arbitraris, no siguin uns límits evidentment autoritaris, no siguin uns límits que ells mateixos mereixessin ser limitats, si em permeten el joc de paraules. Però abans d'entrar en el que seria la reflexió més estrictament ètica, voldria aportar unes referències de persones que han reflexionat sobre aquesta qüestió i que em sembla que aporten dades d'interès. Un dels punts que se citaven en la presentació era la incidència que tindrà segur la intel·ligència artificial en el món laboral. Doncs bé, un dels assagistes més coneguts del moment, Yuval Noah Harari, diu, referit al mercat laboral de l'any 2050, que podríem patir una situació de masses d'inútils, entre cometes, aturats i al mateix temps de carència d'especialistes d'altura. És a dir, que es podria produir una situació estranya en la qual molta gent estigués aturada i, perquè hi hauria robots que farien 1000 coses que ara es fan a través de les mans i de l'acció humana, però en canvi resultés que en certs nivells de decisió i de planificació i de programació hi hagués carència d'especialistes. Però al mateix temps ell diu que també podria ser que si hi hagués suficient col·laboració entre els humans i la intel·ligència artificial cap a l'any 2050, el mercat laboral podria ser un èxit. No és, diríem, del tot pessimista.
Considera, això sí, que caldria combinar una xarxa de seguretat econòmica universal, és a dir, fer possible el que podríem anomenar un salari bàsic i suficient per tothom. Per què? Perquè la riquesa dona de si, la riquesa de la humanitat és creixent i ben repartida donaria de si per la renda bàsica universal que es diu, combinar-ho amb comunitats fortes i una vida plena. Aquesta és la seva idea. En pessimista, ell també creu que si no vigilem, la democràcia no sobreviurà a la fusió de dues forces molt potents en desplegament exponencial, que són la biotecnologia i la infotecnologia. Això pot acabar provocant, diu ell, molt fàcilment una situació de dictadures digitals en el món. Per tant, diríem que és interessant plantejar-nos què podem fer amb els límits i fer-ho de manera, com dèiem, intel·ligent. Em permeto una petita cita literal, perquè em penso que és interessant. Diu: sabem tan poc de la consciència que és difícil que algú pugui pensar a programar-la. El perill és que invertim molt en intel·ligència artificial i molt poc en promoció de la consciència, perquè no tindrem robots conscients, però tindrem bots que coneixeran els nostres mecanismes conscients, sentiments, i els manipularan massivament. Com sembla que ha passat, per exemple, amb les eleccions, cada vegada sembla més clar, a les eleccions del president americà, i com estan influint moltes vegades en la política en el món. Aquestes serien unes opinions, així, pinzellada ràpida, d'aquest assagista israelí, Yuval Noah Harari, que són relativament pessimistes. També l'altre gran pensador del moment, Byung-Chul Han, d'origen coreà però afincat a Alemanya i diríem que de fet pensa i escriu en alemany, diu una cosa que és important de reflexionar-hi. El poder intel·ligent, amable, no opera frontalment contra la voluntat dels subjectes sotmesos, sinó que dirigeix aquesta voluntat al seu propi favor. És més afirmatiu que negador, és més seductor que repressor. S'esforça a generar emocions positives i a explotar-les. Sedueix en comptes de prohibir. No s'enfronta al subjecte, li dona facilitats. És a dir, ell creu que la intel·ligència artificial en el món entra molt subtilment en nosaltres i té l'habilitat de no provocar-nos un xoc frontal. La qual cosa ens obliga, i per això jo diria que hem de recórrer a la frase aquella de fer de la necessitat virtut. Ens obliga, és a dir, sentim la necessitat d'intentar ser tan subtils i tan astuts com són ells. Ells serien un món indefinible de la producció d'intel·ligència artificial en el món que es dedica a seduir-nos, és a dir, que ens guanya sense que nosaltres ens adonem que està guanyant-nos la voluntat. Bé, al costat d'aquestes dues visions pessimistes de Harari i de Byung-Chul Han, hi ha altres visions de persones molt autoritzades, una mica menys pessimistes o inclús una mica optimistes. Un d'ells, com ja el vam citar l'altre dia també, mort recentment, el gran astrofísic Stephen Hawking, que diu que els pioners de la tecnologia, i cita Bill Gates, Elon Musk, Steve Wozniak, s'han fet eco de les seves preocupacions i considera que han assumit els riscos de la intel·ligència artificial i que tenen consciència de les implicacions que està començant a tenir en el món el desplegament extraordinari de la intel·ligència artificial. I diu que és molt important que tot el món sàpiga que els investigadors d'intel·ligència artificial estan pensant seriosament en aquestes preocupacions i problemes ètics. I de fet ell va subscriure els 21 principis de... no sortirà el nom de la ciutat. Arizamon. Exactament, a Califòrnia. Ell és un dels firmants d'aquests principis. Asilomar, exactament. Disculpeu. I diu Hawking, el nostre futur és una carrera entre el poder creixent de la nostra tecnologia i la saviesa amb què la fem servir. Assegurem-nos que guanyi la saviesa. Fa una distinció interessant entre el que seria coneixement tecnològic i saviesa de la vida. No tenen per què ser incompatibles, de fet no ho són, però sí que podria ser que no fóssim prou bons en desenvolupar saviesa i fóssim boníssims en desenvolupar tecnologia, amb la qual cosa es crearia un desequilibri que no és convenient. Bé, referit precisament a aquests principis d'Asilomar, Max Tegmark, que és un dels promotors d'aquesta gran trobada de fa 2 anys, l'any 16, ell diu, acaba el seu llibre, un llibre extraordinari, Vida 3.0, amb el subtítol Què significa ser humà
a l'era de la intel·ligència artificial, acaba el llibre, pàgina 410, som els custodis del futur de la vida, ara que estem configurant com serà l'era de la intel·ligència artificial. I llavors fa una confessió personal. Encara que vaig plorar a Londres, fa uns anys, any 12 aproximadament, en una reunió a Londres, ell va veure amb molt pessimisme la situació, és a dir, creia que no hi havia sortida a les, diguem-ne, com a resposta a les amenaces del desplegament de la intel·ligència artificial. Doncs diu, encara que vaig plorar a Londres, ara sento que aquest futur no té res d'inevitable i sé que és molt més fàcil del que pensava tenir una influència positiva. El futur no està decidit ni gravat en pedra, som nosaltres qui el creem. Creem junts un favor que ens il·lusioni. I ell ha estat un dels promotors d'aquests principis de Silomar, com saps molt bé, i del que se'n diu la intel·ligència artificial amigable, és a dir, beneficiosa també o benèfica, que és aquella que procura posar-se al servei d'aquelles necessitats bàsiques de la humanitat que es podrien formular de moltes maneres, però que com a referència bàsica i una mica tòpica, els drets humans podrien servir. Bé, per citar també un savi més proper, José Antonio Marina, ell distingeix, com sabeu probablement si l'heu seguit en algun llibre o conferència seva, distingeix intel·ligència i talent. I considera que davant del desplegament de la intel·ligència artificial que ell reconeix com a bo en conjunt, el que els humans tenim l'obligació de fer és cultivar sobretot el talent. I què és el talent? El talent és la intel·ligència arrelada a les necessitats vitals i, diguem així, èticament ben conformada. I considera que hi ha un talent per a la felicitat. Diu ell, i la felicitat, cal recordar, Aristòtil ja la va posar com el gran objectiu de l'ètica. L'ètica es construeix per orientar la llibertat humana cap a l'assoliment de la plenitud personal i de la felicitat. I aleshores ell considera que en la felicitat hi ha 3 de grans desitjos que han de ser satisfets. Un, aquest és molt simpàtic, passar-ho bé, hedonisme tranquil, és a dir, disfrutar de la vida. 2, tenir bones relacions afectives, sentir-se estimat i poder estimar. Tercer, tenir un sentiment de no insignificància. Aquest és curiós, però els altres 2 són bastant evidents. Aquest diu sentiment de no insignificància, que, diu ell, està fet de 2 components, la dotació de sentit i gaudir d'allò que es té i que és propi. Bé, aquest també és bastant obvi, gaudir del que es té i que és propi. Però l'anterior és la dotació de sentit. Recordeu que el primer dia havíem dit que una funció important de la intel·ligència humana és dotar de sentit la pròpia vida. És a dir, ser capaços de construir-nos un relat del qual nosaltres som protagonistes i que ens satisfà i satisfà el nostre entorn. I algú pot dir, bueno, i si és fictici? No, és igual, si funciona, on és el límit entre ficció i realitat? L'important és que funcioni. S'explica aquella història d'un senyor, quan estan construint, posem la catedral de Girona, que veu a 3 picapedrers, tots 3 fent exactament la mateixa feina. I pregunten al primer, tu què estàs fent? I ell diu, ja ho veu, aquí picant pedres, suant, de mala manera, això és insuportable. Fa la seva feina, però la fa d'aquesta manera. El segon, què diu? Diu, sí, guanyant el pa dels meus fills, ja ho veu, aquí treballant per poder mantenir la família. I el tercer diu, estic construint una gran catedral per a aquesta ciutat que estimo tant. Aquesta historieta, què representa? Doncs que hi ha 3 maneres de donar sentit a la vida. Una negativa, que és, això és un desastre, he d'aguantar la calor i aquí la pols de la pedra. L'altra, que li dona un cert sentit positiu. Bueno, estic guanyant el meu sou i puc alimentar els meus fills. I el tercer, que se sent part d'una història gran. Què és el millor? Jutgeu cadascú. En qualsevol cas, són 3 formes de donar sentit i, òbviament, sembla que n'hi hauria alguna millor que les altres. Bé, jo proposaria que, després de veure aquestes opinions, penséssim un moment en aquesta ètica intel·ligent, és a dir, què podem fer perquè l'ètica que pot ser vista, i jo crec que no ha de ser vista, però pot ser vista com la fabricadora de límits a un progrés de la humanitat, que s'entengui que no està fabricant límits per arbitrarietat, sinó que està construint perfil, que dèiem l'altre dia. Els límits dibuixen el perfil, i el perfil produeix identitat, i la identitat produeix satisfacció. Doncs bé, què seria una ètica intel·ligent? Jo diria que, vista en negatiu,
la que evités el que podríem anomenar els vicis gremials dels professors d'ètica, per dir-ho així, o de l'ètica en general, sense apuntar directament als profes. Una, autoritarismes de qualsevol mena. Jo crec que una ètica que la intel·ligència artificial pugui assumir no l'ha de veure com fruit d'una imposició autoritària, sigui quina sigui l'autoritat. És a dir, s'hauria d'evitar, perquè l'ètica ha estat moltes vegades associada a l'autoritat. Durant segles, per exemple, associada a l'autoritat eclesiàstica. Bé, doncs, la primera condició d'una ètica intel·ligent és que eviti qualsevol mena d'autoritarismes, que eviti també al màxim possible abstraccions inútils. No es tracta de construir una ètica per satisfacció dels professors de filosofia, per altra banda, gent estimada del meu gremi, i jo mateix. Però no es tracta de satisfer ambicions teòriques, es tracta d'intentar lligar-se a problemes reals i concrets. Evitar també absolutismes, és a dir, no pretendre construir una ètica per sempre, una ètica amb ambició d'eternitat, diríem, i de permanència. Ser conscients que l'ètica, com els drets, són fills de la història i que la història evoluciona i que en cada moment històric s'ha de tenir una posició o una altra. I per tant, una ètica flexible, no absolutista ni radicalista. Una ètica també que eviti caure en allò que se'n diu bonismes. Sabeu que el bonisme és una paraula que s'ha inventat per desacreditar determinades posicions, però que té un cert sentit. No n'hi ha prou amb el bonisme, que és formular coses maques perquè són maques. S'ha d'intentar que arrelin. I també evitar un altre vici molt important en el món de l'ètica, que són els sectarismes ideològics associats a l'ètica. És a dir, l'ètica que es pugui crear, l'ètica intel·ligent, ha de ser una ètica mai sectària, en absolut sectària. Però si passem de la visió de què no ha de ser, intentem també una visió, el que a mi em sembla que seria una ètica intel·ligent, en positiu. Una ètica, estem pensant ara, una ètica aplicada al desplegament de la intel·ligència artificial, que és el que ens ocupa. Bé, jo diria que la primera nota positiva que ha de tenir és fruit d'un diàleg permanent, d'un diàleg inacabable, d'un diàleg interminable, amb una mentalitat oberta. L'esperit de diàleg és l'únic que pot construir una ètica que eviti aquells autoritarismes i sectarismes que consideràvem negatius. I aquest diàleg, perquè sigui realment bo, productiu, ha de respondre a un altre segon criteri, pluralisme essencial. Pluralisme, és a dir, la construcció de l'ètica orientada a la intel·ligència artificial no ha de ser feta només per un grup de professionals, un grup social, un grup polític. Hi ha d'haver una pluralitat el més variada possible. Pluralisme professional, pluralisme geogràfic, pluralisme de gènere, diverses formes de pluralisme que facilitin la producció d'un diàleg realment variat. Orientada, com ja hem dit abans quan parlàvem dels aspectes negatius, orientada a problemes reals i concrets, evitant caure en un punt també que no l'he dit abans, el dic ara, de caràcter negatiu, evitant caure en reglamentismes. Una ètica reglamentista és més reglament que ètica. L'ètica és més una qüestió de principis que una qüestió de reglaments milimètrics. Conscient també de la complexitat, però no complexada. És evident que la complexitat del desplegament de la intel·ligència artificial és grandiós, i per això en parlem i per això estem amoïnats, però no acomplexada, perquè per complexa que sigui el desplegament de la intel·ligència artificial hi ha una realitat humana que tenim bastant identificada i que necessita determinades realitzacions personals i socials que s'han de poder assolir. I també diria jo una ètica fomentadora d'un esperit de compromís. És a dir, una ètica que realment, si és fruit d'aquest pluralisme que dialoga permanentment, només pot avançar si existeix un compromís de fer-la viable. Bé, ja per tancar, perquè penso que m'hauria desplegat en excés, penso que el que aporta Yudkowsky, un altre autor, és la idea d'una intel·ligència artificial amigable, i ell proposa dos conceptes clau que haurien de formar part d'aquesta meditació ètica. Un, la càrrega de valors. Càrrega de valors a les màquines. Jo crec que l'expressió és una mica impròpia, perquè en realitat a les màquines no se les pot carregar de valors, se les pot programar en conformitat amb valors. Però diríem que el valor és inherent a les persones, no és inherent a la màquina.
la màquina complirà els algoritmes que li introduïm al servei d'uns valors. Però en qualsevol cas, acceptant que en el llenguatge moltes vegades necessitem simplificar, podem parlar de càrrega de valors, que en l'ordre humà aquesta càrrega de valors en les màquines equivaldria a allò que se'n diu educació moral o educació en valors. Què hem de proporcionar a les persones, quan parlem d'educació, sobretot a les persones infantils i joves, què els hem de proporcionar com a formes de vida perquè despleguin una vida humana plena de qualitat personal i social. I el segon concepte clau molt interessant, el de la corregibilitat, és a dir, una alta capacitat d'autocorrecció, que equivaldria en les persones al que en podríem dir autocontrol. Perquè les persones podem tenir valors, ens els poden haver ensenyat els nostres pares, els nostres mestres, la societat ens han ensenyat determinats valors i ens els creiem fins i tot. Però de vegades no tenim suficient control sobre nosaltres mateixos i som inconseqüents amb els nostres valors. Bé, del que es tractaria és que les màquines fossin conseqüents. Perquè, com ha dit algú, i amb això és interessant, els humans tenim un problema, tenim molts problemes, però entre altres, referit a això, tenim el problema següent. Podem tenir els millors principis ètics, però aquests millors principis ètics estan creuats amb un món instintiu que ens arriba de la vida animal prèvia, de la qual formem part, i d'un món emocional que és un garbuix de forces, a més excitades des de fora, per mil motius, que interfereixen amb els nostres principis. En una màquina ben programada, allò que dèiem ara, ben carregada de valors, es aconseguiria la perfecció ètica perquè la màquina no podria tenir emocions contràries. Y hasta aquí puedo leer que deia aquell. Buenas noches, gracias por estar con nosotros. Como ven, me han tirado mucha carnaza para que yo pique. Esto parece... En aquest últim ja vam quedar que hi hauria una mica més de guerra. Me han tirado un anzuelo en línea para que los pique todos, con boca grande, ¿no? Bueno, yo voy a empezar, antes de responder a un montón de cosas que se han dicho, que son muy interesantes, voy a empezar por cambiar el tercio. Yo creo que identificar los límites, cualquier límite, no solamente es un problema de inteligencia, es también un problema de libertad. Y entonces, perfilar el límite de cualquiera de nuestras acciones o de cualquier acto en el cual estamos participando requiere un ejercicio de una libertad. Y esta libertad requiere ser educada. Voy a leer y destrozar el catalán, una cita de un filòsof català: la llibertat ens capacita per triar entre opcions diferents i en l'exercici de cada opció estem triant allò que justifica valorativament la tria. L'educació de la llibertat o per a la llibertat és doncs essencial perquè és ella, la llibertat la que acabarà configurant el respectiu ésser de cadascú. Errors i límits formen part de l'exercici de la llibertat humana que mai no és absoluta ni perfecta. El filósofo está a la derecha. Y claro, aquí... Perdona, això és més confrontació del que em pensava, tampoc... Y claro... Moltes gràcies per la cita. Aquí lo que tenemos es que tenemos una clara, y otra vez el profesor Pozo lo ha dicho, tenemos esta necesidad de saber. Nuestra curiosidad nos empuja, es el motor que alimenta nuestra sed intelectual. Pero por otro lado, esta misma libertad esta misma curiosidad se ve limitada por nuestra opción de no seguir adelante. Y hay muchas veces en las que los científicos deberíamos parar, porque podemos preimaginar el posible mal uso de las tecnologías que estamos desarrollando. Terzal de Chardin ya decía que el problema es que nosotros tenemos esta fuerza que nos empuja a seguir adelante hacia metas más elevadas, más amplias, pero al final nos vemos dominados por el mismo tren que nos empuja. Queremos saber más y no nos importa cuál será el uso. Y este es un problema grave.
por otro lado, tampoco es muy fácil definir la libertad. La libertad es un concepto que podemos definir desde el punto de vista ontológico, el axiológico, el teológico, incluso desde el punto de vista del derecho o la política. Así es que, siendo el hombre el sujeto del intelecto o de la intelección, estamos obligados a conocer nuestro mundo natural para dominarlo, y en este afán de dominarlo para saber cuáles son las causas, a veces nos encontramos con herramientas, y es cuando pasamos de la sabiduría a la tecnología, la construcción de estas herramientas para explotar o para modificar el mundo, pueden tener resultados perversos que no alcanzamos a conocer. Y toda esta gente de Asilomar y todas las personas que han reflexionado sobre los posibles mal usos de la inteligencia artificial han hecho exactamente esto. Por primera vez se han parado a pensar y a decidir si realmente quieren seguir haciendo esto, seguir utilizando la inteligencia artificial, poniéndola al servicio de la gente y que la gente la utilice de forma indiscriminada, porque aparte, como solamente ven la parte tecnológica y no conocen la parte científica, es muy fácil utilizar la tecnología. Uno de los grandes dulces que tiene la tecnología es que nadie se pregunta cómo funciona o por qué funciona. Seguramente nadie de ustedes, sobre todo los más jóvenes, se preocupa porque al marcar el teléfono en el móvil, otra persona en cualquier parte del mundo conteste. Los más viejos pensábamos en que había al menos un cable que unía a los interlocutores, y los anteriores tenían un mediador que era la telefonista. Así es que hemos ido cambiando, hemos ido facilitando las cosas y nadie se pregunta cuáles son las razones tecnológicas ni el coste de esto. Hay un ejemplo que a mí me gusta mucho, que es el del cloud. Todo el mundo y todo está en la cloud, y todo el mundo está feliz por la cloud, pero nadie nos cuenta cuáles son los impactos ecológicos del uso de la cloud, ni cuál es la privacidad, ni dónde están los datos, ni qué legislación rige. Así es que optamos libremente por no entender y utilizar la tecnología. La usufructuamos de cualquier manera, pero hay alguien que sí sabe lo que es. Y que sabe lo que es, de una manera muy consciente, es capaz de utilizarla. Y aparte, también nos queda muy claro que el legislador no se entera y le permite utilizarla. Y si se entera, capaz de que ya le va bien. Tenemos que pensar un poco en los dominadores de la tecnología. Cuando teníamos infraestructura para crear la radio, se creaba la radio y la infraestructura primero la ponían los gobiernos. Luego se iba dejando un poco a la industria privada, pero siempre controlada. La censura se podía ejercer. Con la televisión pasó lo mismo. La televisión en línea ya no es lo mismo. Netflix ya no tiene un control estatal. Ya no tiene ni siquiera publicidad, porque no sabemos dónde se produce ni desde dónde se emite. Tiene autopublicidad de sus propios productos. Es el perfecto mecanismo ideológico que la gente consume, pero en cantidades ingentes, y nadie lo regula. ¿Quién regula Netflix? ¿Quién regula los contenidos? No nos vayan a decir que lo vamos a censurar. Este es uno de los problemas. Pues con Internet ha ocurrido lo mismo. Internet era una infraestructura militar en Estados Unidos. Y estaba allí, precisamente para dar soporte a la defensa americana. Luego se liberó, pero se liberó porque se pensaba que se iba a autocontrolar. Al no haber ninguna legislación, hay 5 corporaciones, 10 corporaciones en el mundo que la controlan. ¿Y alguien se pregunta? O sea, siempre hago la misma pregunta. ¿Cuántos de ustedes se han leído cualquiera de los contratos de cualquiera de las apps que utilizan? ¿No? Bueno, pues claro. También es cierto que los derechos que pierden no deberían perderlos, porque el legislador debería preocuparse que cualquier cláusula leonina estuviese perseguida. Otra vez, la libertad del gobierno que decide no hacer nada. Así es que nosotros tenemos que preocuparnos por cómo la libertad que tenemos, es una libertad que aparte nos hemos ganado, son derechos ganados que tienen unas obligaciones asociadas, nos deberían hacer
cambiar nuestro punto de vista sobre el uso de la tecnología. Ya está muy bien que en las universidades, en las empresas que hacen investigación, se produzca conocimiento, pero lo que no está tan bien es que no nos expliquen cuáles son los precios de las tecnologías gratuitas. De hecho, todo el mundo sabe que no hay nada como una invitación a cenar gratis. Siempre hay algo detrás de esto. ¿Qué es lo que hay detrás? Así es que los hombres que son al mismo tiempo autores de la ciencia y de la tecnología deben estar también sujetos a la ética. Y tenemos que preocuparnos que nuestras producciones también estén sujetas a la ética. Ya lo decías bien, una ética que está localizada en una cierta región y en un cierto tiempo. En lo que yo podría no estar de acuerdo es que en un futuro muy cercano las máquinas deben ser capaces de aprender de la interacción con los humanos cuáles son aquellos valores éticos que les son más atingentes y que permiten comportarse de acuerdo, por ejemplo, una cosa muy sencilla para ponerlo fácil, con las leyes de la robótica de Asimov. Eso podría ser un principio muy general, casi equivalente y aparte anterior históricamente a la Declaración de los Derechos de los Hombres. Uno es del 43 y el otro del 48. O sea, los robots ya tenían leyes universales de comportamiento en su interacción con los humanos que precedían a aquellas de los humanos, que seguimos celebrando y modificando y que no se respetan mucho, ¿no? Así es que el progreso tan acelerado que estamos viviendo tiene una vertiente económica enorme. Por otro lado, es simplemente que durante muchos años hemos quedado tecnología, la hemos integrado, pero nadie se ha preocupado por saber cuál es el resultado. Tampoco los gobiernos, pero tampoco los individuos. Así es que esto de lo que hablabas de Harari del 2050, de la falta de especialistas y las masas ya las tenemos aquí. O sea, hemos conseguido, o las grandes empresas han conseguido en muy poco tiempo, que nosotros seamos un servidor de estas empresas que, como ya dijimos la semana anterior, compramos el dispositivo de nuestra propia esclavitud al precio que sea. Nos lo compramos nosotros, nadie nos lo regala. El iPhone 10 te lo deberían regalar porque estás dando muchos datos. No tiene sentido que no te lo regalen. Valen más tus datos que esto. También es cierto que llegará un momento en el que tantos datos no serán necesarios y es donde empezaremos con esta gente que vivirá con una Alexa, pero ya no podrá hacer otras cosas porque tampoco tiene el entrenamiento para leer. Una de las cosas que vemos cada vez más es que los jóvenes son incapaces de mantener la lectura durante y estamos ahora por unos minutos, ni siquiera horas. O sea que estamos viviendo una situación de crisis en la ciencia, en la que nos preocupamos porque lo que estamos produciendo como resultados se transforma en una tecnología que pueda ser dañina. Pero por otro lado, esto es solamente para la informática, podemos hablar de la biotecnología, o podríamos hablar de lo nuclear, hoy porque estamos hablando de inteligencia artificial. También es cierto que la inteligencia artificial sirve como paraguas para un montón de otras actividades, es decir, lo que ayuda es a cotejar y procesar muchísimos datos que permitirán, de alguna manera, que en resultados de cualquier otra disciplina se puedan aplicar de una manera eficiente en beneficio de quien tiene la información. Pero resulta que nuestros gobiernos nos han dejado de lado y tampoco tienen ellos los mecanismos para utilizar esta información. Y esto es muy grave. Hay gobiernos que sí, el gobierno chino seguro, el gobierno japonés seguro, los americanos se lo comparten con sus grandes corporaciones. Pero en España es evidente, y en países como España, es evidente que estamos a las expensas de la tecnología que otros desarrollan. Hay muy pocos científicos, que aquí producimos ciencia de mucha calidad, pero que luego tengamos la capacidad de llevarlo a una tecnología que produzca valor. Y por lo tanto, en este caso, capturar datos que puedan ser útiles para hacer algo. Así es que hay que reconocer que tanto la ciencia como la filosofía son solamente miradas parciales a este mundo. Y esta parcialidad
que aplicamos sobre una realidad que es mucho más amplia, debe ayudarnos a poder preservar, como tú bien decías, el tipo de sociedad en la que queremos vivir. Yo no pienso que hayamos dejado de ser animales. Somos unos animales con unas pretensiones y un lenguaje muy elaborado, pero seguimos siendo unos animales. Y somos, en el otro sentido de la palabra animal, unos animales que destrozamos el entorno y hacemos desaparecer especies sin ninguna contemplación. Y otras las usufructuamos porque nos gusta comer carne todos los días, ¿no? Así es que lo que es ético es utilizar todo este conocimiento para reconocer la diferencia, el cambio que estamos produciendo y saber si somos capaces de revertirlo, tanto a nivel climático como a nivel de sociedad, como en muchos entornos. Y esta es la actitud ética por antonomasia, ser capaz de distinguir la diferencia y respetarla, y cultivarla en muchos casos. I jo crec que per aquí podem empezar, no? D'acord. Diríem que la primera consideració que cal fer és que en la forma de referir-te a la incorporació dels límits ètics en el procés d'intel·ligència artificial mostres una sensibilitat que és d'intel·ligència artificial amigable. Això jo penso que és positiu, i el més positiu és que em puguis dir, que suposo que em diràs que sí, que la majoria dels que treballeu en aquest àmbit esteu predisposats a aquesta sensibilitat. No. No? No. Doncs això ho lamento. Llavors, ¿haurem de mirar de fer alguna cosa? No, fundamentalmente porque en las universidades ni en las secundarias se hacen cursos serios de ética. Aplicadas a probablemente en derecho, filosofía, en ciertas disciplinas de la biología, sí, pero en las ingenierías, en España no hay. Ja. Això jo crec que és un defecte de la programació de l'ensenyament superior. Y en Estados Unidos tampoco. Sí. Entonces, claro, ¿cómo puedes pedirle a alguien que piense en la ética si nunca la ha estudiado? Sí, a veure, la raó per la qual se li podria demanar és que fins i tot ell o ella és un ciutadà o ciutadana, que quan fa la seva vida com a ciutadà o ciutadana en relació a temes de vivenda, en relació a temes d'educació dels fills, etc., desplega un discurs de caràcter jurídico-político-ètic o ètico-político-jurídic. Sí, és a dir, jo entenc que potser la sensibilitat que tu mostres no la tenen la majoria, però que el que no poden dir és que estiguin desinformats i que no tinguin noció d'allò que se'n deia el bé i el mal. I que no puguin pensar que allò que estan fent pot perjudicar a persones que són com ells i fins i tot perjudicar-se a si mateixos a la llarga. Jo crec que aquí el que hi ha és un repte que Max Tegmark insisteix molt, no? Que és el de difondre la cultura de la preocupació ètica i social en el món dels creadors de la intel·ligència artificial. Yo creo que quien se ha dado cuenta de cuáles son los umbrales del infierno ha empezado a recular. Ese es el problema. Sí. Bé, jo no desitjo que la gent s'hagi d'acostar al foc etern per recular. Que podem fer tots, i diríem que modestament aquesta feina que fem ja ajuda a això. El que hem de fer és ser difusors de la preocupació perquè aquest progrés tecnològic sigui un progrés al servei de la humanitat. Aquí, el primer dia, em sembla recordar que vaig portar la cita també de Tegmark, que parlava dels tecnooptimistes, dels tecnopessimistes, i parlava, i llavors no ho vaig desplegar perquè me'n vaig descuidar, dels ludites. Que els ludites són un grup de gent que a l'època de la primera... Neoludites, sí. Però que es vinculen en els primers que van protestar per la primera revolució industrial, la de la màquina de vapor, i els teixits, les màquines de teixir, que substituïen a obrers, i llavors van agafar masses i van anar a trencar les noves màquines perquè deien que allò anava contra el progrés social i contra els drets laborals, etc. Llavors, no es tracta de generar ludites, jo crec que això és un error tremendo, que el que no es pot fer és dir, com que la intel·ligència artificial porta amenaces en els llocs de treball, amenaces a la privacitat, amenaces a la llibertat, porta una sèrie d'amenaces, doncs destruïm la intel·ligència artificial. Crec que això és absurd, que això no s'ha de fer, que el que s'ha de fer és això altre que dèiem, és a dir, fer-nos conscients tots, especialment els que tinguin la capacitat de programar la intel·ligència artificial, que han de mantenir la dignitat ètica de posar-ho al servei d'objectius bons. Sí, yo eso también de
de que la inteligencia artificial va a destruir trabajos en el futuro, Sí. no lo creo. Yo Ya, creo ya, que ya. ya los destruye. Muchos, ¿no? Vale, como diría Forges, más a mi favor. O sea, vamos a pensar, telefonistas, ascensoristas, ¿no? Y los siguientes serán los conductores. Hay un montón de trabajos que ya han desaparecido. Por otro lado, hay muchas oportunidades que están apareciendo. El problema es, si llegamos a tener, que eso es fácilmente visible con el desarrollo tecnológico que tenemos, robots que sean mucho más productivos que los humanos, no necesitaremos personas trabajando en las fábricas ni bajando a las minas. A mí me gustaría que ya no hubiera mineros. No por, es decir, el trabajo de minero de gente que baja 700 metros a buscar minerales en condiciones infrahumanas. Eso ya no me gustaría. Y capaz de que seguimos necesitando explotar cierto tipo de minerales. Habría que buscar nuevas formas. Pero aquí lo que significa es que alguien tiene que pensarse una forma de redistribuir la riqueza de tal manera que los dueños de robots tengan tantos impuestos que permitan que ese uso de impuestos transforme la sociedad hacia una sociedad más creativa. Entonces, aquí sí haríamos una cosa distinta, pero digamos que no es una cosa que solamente tiene que ver con el desarrollo tecnológico, sino tiene que ver con una evangelización, primero de la sociedad, que debe ver que no es un enemigo, sino que es alguien que puede producir un cierto bienestar social si el regulador, el político, es capaz de entender que esa riqueza debe aplicarse para el bien común. Eso significa que el regulador no debe estar sujeto a los derechos o a las intenciones de las grandes corporaciones. Y que las grandes corporaciones deberían estar interesadas en el bien común y que deberían tener un plan que permitiese modificar les condicions socials. I ahí estamos entrando... Aquest és un tema de gran profunditat política, de la globalització, precisament. És a dir, un dels efectes de la globalització ha estat la facilitat de creació de grans monopolis en aquest territori, el monopoli de Google i d'Amazon i de totes aquestes empreses extraordinàriament potents que són incontrolables per part del poder polític legítimament constituït. Són incontrolables. I es busquen refugis fiscals i abusen de les dades i fan les mil i una per tal d'obtenir beneficis a cost pràcticament zero. Aquí hi ha un tema que és interessant en el que ara deies, que és, has parlat del regulador. Qui és el regulador? El gobierno. A veure, per exemple, un tema plantejable ben concret, perquè jo crec que, perdó, ara faig un parèntesi, has citat les normes d'Asimov, que són molt antigues i fetes des de la seva extraordinària intel·ligència de creació de ciència-ficció, però són molt genèriques, perquè, esclar, són només 3 regles, parla de que els robots no han de fer mal, els robots han d'ajudar, i l'última regla és que si descobreixen alguna cosa que vagi contra aquestes 2 primeres, no val. Clar, això és molt genèric, perquè hi ha un problema concret. Què és el bé? Què és el bé concret en cada cas? Per exemple, estem parlant, has dit tu ara fa un moment, que aviat els conductors, com els miners, probablement deixaran de ser una feina normal, la faran les màquines. Bé, aquesta programació dels cotxes dits autònoms, que com diu algú no s'haurien de dir autònoms sinó autòmats, perquè autònoms només ho són les persones. Però bé, deixem estar, això és un problema de semàntica gairebé, diguem cotxes autònoms per passar. Els cotxes dits autònoms es condueixen a si mateixos i es troben en dilemes, aquells cèlebres dilemes. Venen 4 persones grans i al costat hi ha un treballador que està perfectament senyalitzat i el cotxe ha de fer una maniobra que o mata les 4 persones grans o mata el jove treballador degudament senyalitzat. A qui ha de matar? A ningú. No, ja, per anar bé a cap d'ells, però la hipòtesi és que no té més remei perquè l'acceleració que portava li impedeix frenar a temps. ¿Me permites? Sí, naturalment. ¿Cuántos de ustedes conducen o han conducido? Sí, molts. ¿Sí? ¿Todos? ¿Cuántos de ustedes se han visto en la decisión moral de atropellar a alguien que vayan a matar? Bueno, ¿Alguno?
D'acord, ¿No, verdad? Ulises. Pues entonces, Saps què passa? És que tots hem tingut molta sort que no ens Ja. hem trobat, però ens hi podríem haver trobat. pues es muy bien. Ens hi podríem haver trobat. Ara No le fem- podemos pedir a una máquina que haga cosas que un humano no va a hacer. Sí, no, perquè tu saps que la ciència avança a base d'hipòtesis. Fem la hipòtesi aquesta, és a dir, que la situació és tal que no pot fer altra cosa que... O bé, inclús, introduir l'altra variant. La variant seria que el propietari que va dintre del cotxe hagi de morir. Aleshores es parla, l'enquesta que, bueno, són enquestes d'aquestes que esperem que estiguin ben fetes, però l'enquesta relativa a aquesta qüestió, passada a moltes milers de persones, anava en el sentit següent. Vostè és partidari de fer una programació altruista o egoista de la màquina. Programació altruista significa que tu permetries que morís el propietari del cotxe per salvar els de fora. I la programació egoista és al revés. La programació egoista vol salvar sobretot el conductor, encara que fos fent una irregularitat. I el resultat de l'enquesta era que si es feia la pregunta en abstracte, vostè està a favor de l'altruista o de l'egoista, guanyava clarament l'altruista. Però quan es feia una pregunta una estona més tard sobre vostè va a comprar un cotxe, el vol en programació egoista o altruista, guanyava la programació egoista. Perquè la gent el que vol és salvar-se ella. És evident. No, però bé, allà on vaig jo, perdona, encara, ara per acabar la pregunta, allà on vaig jo és el següent. Un govern o un Parlament tenen dret a legislar la programació altruista o egoista dels cotxes? Es que no lo necesitan. Eso es lo que no hay que programar. Vamos a ver. Primero, un poco de... Sí. Los coches autónomos, evidentemente, es un abuso del lenguaje. Deberíamos llamarles coches autopilotados o cibernéticos. Sí, senyor. Molt bé. Entonces, y así nos ahorraríamos la distinción entre autónomo y autómata. Exacto. Nosotros no necesitamos que el gobierno regule esto. Lo que queremos es que el gobierno regule un nivel de certificación para que el número de incidentes baje de un cierto nivel, que es mucho menor que el que los humanos de manera natural causan. Porque lo único que queremos hacer con la tecnología que tenemos ahora es reducir el número de incidentes. Ya está. Y queremos que si alguien se sube borracho o drogado a un coche, el coche no arranque. Porque los coches autopilotados y cibernéticos requieren una persona al volante. No son magia. No estamos hablando de magia, estamos hablando de tecnología. Entonces, todo lo demás es parafernalia de marketing. Y está muy bien para escribir papers y ya está. Pero tenemos que ser realistas. A la tecnología le tenemos que pedir lo que puede dar. ¿Que le queremos pedir más? Efectivamente, ponga usted más dinero y lo haremos. Pero lo dijimos ya el primer día, la manera sencilla es que ningún coche puede ir a más de 120 kilómetros por hora. Y ya redució el margen de error de una manera increíble. Y luego una conectividad mayor. Pero bueno, el asunto es que el regulador, donde tiene incidencia es dónde están mis datos, quién los utiliza, cuánto cuestan, controlar, por ejemplo, el número de consultas que la gente hace a Google, controlar el anonimato de las personas que hacen cierto tipo de acciones. Ahí está donde está la verdadera naturaleza del regulador. El regulador tiene que ser capaz de decir que una imagen de la Venus del Milo no es ninguna imagen ofensiva o pornográfica. Es simplemente una obra de arte que representa a una mujer desnuda. Y no tiene por qué venir el señor Facebook a decir que eso es pornografía. Este es el principal problema. Así es que lo que pasa es que el regulador hace caso omiso. Y simplemente se retrae. O tiene otro tipo de preocupaciones. Es cierto que la Unión Europea lo está intentando, pero en la misma Unión Europea pues hay 28 opiniones y al final tendremos una directiva ética y otra de guías de la producción industrial de la inteligencia artificial que serán aplicables. Habrá mucho dinero, muchísimo dinero, pero aún así todo el dinero que ponga la Unión Europea en los 7 años del nuevo programa marco será menos de lo que pone Alibaba, que es la empresa china de tecnología, en un año. Bueno, pues ya se darán cuenta de que es cierto que se está haciendo un gran esfuerzo y la pregunta es, ¿dónde están las empresas europeas que ponen el resto del dinero?
Entonces, no solamente es que el regulador no esté haciendo su tarea, es que las empresas no lo están haciendo. Y lo que es cierto es que estas empresas han descubierto una nueva mina de oro. Antes hablabas del talento. Los sistemas educativos públicos europeos son de primera calidad y tenemos gente muy talentosa educándose. Pues nada más barato que poner laboratorios de estas empresas en Europa, donde les vas a pagar mucho menos que en Estados Unidos. Porque aquí la gente se puede asustar por lo que gana un Ronaldo o un Messi, pero comparados con los jugadores de baloncesto, béisbol o fútbol americano, son unos pobretones. Pues lo mismo con los científicos. Hace 5 años hubo una noticia que a mí me dejó helado, y es que por primera vez un graduado de Berkeley recibía tanto salario como un freshman en la primera ronda de fútbol americano. Esto es un número seguido de 7 ceros en dólares. Eso es mucho. Aquí, ¿cuántos investigadores ganan eso? Tienes que trabajar muchísimos años para llegar a 70.000 euros al año. Pues estamos hablando de unos órdenes de magnitud que se vuelven ofensivos, porque claro, cuando tú generas estas diferencias, ¿qué le va a importar al joven investigador si eso se va a utilizar en A o B? Si ya le están pagando por este año, el siguiente, 27 años. Y cuando tienes todo. Y el problema del monopolio de Google no es que sea un monopolio de información, es que es un monopolio de sensores, es un monopolio de coches, de cadenas de distribución, de alimentos alimentos orgánicos, es un monopolio de todo. Es un omnipodio, ¿no? Sí, sí. Y esa es la gran diferència. I és que no lo vieron los gobiernos. Ja. No, aquest és evident que no és un problema d'intel·ligència artificial, és un problema de política inteligencia estricta. natural. Natural, exactament. De la falta d'inteligencia política. natural. És a dir, aquí és on hem de fer una connexió amb la importància de la formació política dels ciutadans. Per què? Perquè les preocupacions ètiques, i ho hem de dir així perquè és així, les preocupacions ètiques tenen una canalització fàcil en l'àmbit gairebé personal familiar, però en l'àmbit social les preocupacions ètiques només tenen una canalització possible, que és la política. Claro. Pero es que esta era la idea ética de los griegos, es que tú ejercías la libertad y por tanto la ética en el foro, en tu actividad política. I per als grecs no hi havia distinció entre l'ètica i la política, és a dir, es considerava que eren una mateixa unitat de decisió lliure, referida una a l'àmbit més personal, l'ètica, i una altra a l'àmbit més col·lectiu, la política, però perfectament connectades. És només després de Maquiavel que es fa la separació i es diu no, l'ètica queda cenyida, estrictament lligada a la pura decisió interna i privada, i la política només afecta a les coses públiques. Malament, perquè trenquen la relació necessària entre ètica i política. Esclar, aquí, al final, no estem al final, però com a expressió podríem dir que en el fons, més que al final, en el fons els problemes ètics de la intel·ligència artificial són problemes polítics. Sí. En el fons són problemes polítics. És a dir, afecten a aquella dimensió de l'ètica que té una repercussió col·lectiva enorme. Que és això, el control dels monopolis per una banda, el tema fiscal per una altra, l'exigència de responsabilitats en el disseny de màquines que puguin fallar i perjudicar. Y de los robots. Esto está dentro del guión, es decir, llegará un momento en que habrá máquinas que tengan que tener derechos sociales y derechos políticos, claro. Protesto. Yo no. Pero si una persona, cualquier persona, puede heredar a su gato o a su perro, ¿por qué no le va a heredar a su robot? ¿Por qué no puede? Heredar en su robot. Aquí ja... Penso que aquí ja entrem en terrenys més... No, és cert. És decir, entonces... Tu no li veus aquests drets, no? Jo crec, exactament, crec que passa amb el concepte de dret aplicat a les màquines, passa com el concepte d'autonomia. Abans m'has reconegut que no són autonomia... No, són els cotxes. No, ja. Però vull dir, l'analogia semàntica és que, igual que del cotxe que es condueix a si mateix no en podem dir autònom, sinó autòmata, o ciber, no sé quina paraula has fet servir... Cibernètica. Sí, els drets de les màquines són una extensió abusiva del llenguatge. És a dir, jo crec que les màquines no tenen drets com a tals màquines. No.
Al contrari, Yo creo que sí. al contrari. Yo creo que tendrán. Jo diria que el gran avantatge que hi ha de diferència entre humans i màquines és que els humans tenim drets i deures i les màquines només han de tenir deures. Només han de tenir deures. Nuevos esclavos. Sí. O sea, ¿y entonces Sí, por sí, qué sí, le sí. damos derechos a los animales? No, és que els drets dels animals són un altre capítol perquè l'animal, com a mínim, té un avantatge respecte a les màquines per aspirar a tenir drets. És un ésser vivent i sensible. ¿Y a ti quién te dice que las máquinas no viven y son sensibles? Només és evident que no són sensibles. ¿Cómo que no? No, Claro No. que sí. no. Poden imitar la sensibilitat. Ha costat 3 sessions, però al final es barallaran. A veure, la sensibilitat, que és aquesta reacció que els humans tenim davant de les impressions que ens arriben de la vida, A través de sensores. a través de sensors, sí, Así que las máquinas los tienen todos e igual y mejor calibrados que los humanos. ¿eh? sí. Perquè, fixa't bé, només hi ha aquesta sensibilitat, només es produeix de manera plena quan hi ha consciència. I estem en una situació, per les meves informacions i modestes lectures, de desacord complet sobre la possibilitat que les màquines tinguin consciència. Llegarán. Clar, no, però dependrà del concepte de consciència que donem. Exacto. Dependrà del concepte de consciència. De moment, la consciència sembla que és específica dels humans en un cert nivell o dels éssers vius, és a dir, un cavall o un gos tenen consciència, com diria Aristòtil, només sensible. I nosaltres tenim consciència també intel·lectual. Però, O sea, de momento estamos en que la conciencia de los robots es sensible. no, Porque sus sensores son tan buenos como perquè los també la tuyos. paraula sensor és un abús del llenguatge. ¿Cómo que es No, una cosa de- és un mecanisme transmissor. No, No, es un sí, tu receptor. li dius sensor i em sembla molt bé que... La piel es un sensor. La- La piel es un sensor. Sí, Tu ojo es un sensor. no. La pell i l'ull i l'orella són sentits. Son sensores. Són sentits. No, la función, la función A del veure. oído, Sí, la función del oído, sí, és captar les zones que... no, sí, no, sí, exacto. sí, Es una funcionalidad. Pero Sí. el sensor está bien descrito anatómicamente. ¿eh? sí. Y, A veure, y aparte, te digo algo. Si yo te quito las gafas, no, tu sensor que está Deteriorado. ha cambiado, sí. requiere de esa ayuda. Sí, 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 sí. Es decir, yo soy capaz, Evident. tecnólogo, de construir algo que me iguala las capacidades anteriores de Sí, tu sí, sí. sensor. Y puedo reemplazarlas porque ya hay gente a la que le puedes poner un sensor, que es una cámara, conectado directamente con el nervio ocular y ves. Óptico, sí. Nervio óptico y Sí, ves. sí. Y con los Sí, sí, sí. implantes croquiales No. están ahí de toda la vida. No habíamos alcanzado con la piel, pero ahora ya podemos hacer pieles artificiales para robots, como hablamos la semana anterior, pero también para grandes quemados. Entonces, y somos capaces de implantar nuevos sensores cocleares que amplifican las capacidades sensoras de las personas. Es decir, tú puedes ver sonidos, Sí, sí. que es una cosa que nosotros no podemos porque no estamos extendidos, pero hay cyborgs que se lo han hecho. Entonces, A veure, és que aquí hi ha és un terreny francament difícil, molt delicat, que és el següent. És evident que nosaltres tenim uns sentits que funcionen de manera anàloga a com vosaltres feu funcionar les màquines, encara que seria més propi al revés, exactament. I que s'ha aconseguit tecnològicament fer una reproducció mecànica, per dir d'una manera, que mecànica pot incloure elements químics també, o bioquímics, que pràcticament són iguals que els nostres. La qüestió està en el resultat i en la percepció del resultat i en les conseqüències d'aquest resultat. És a dir, allò que té la consciència humana és la capacitat de sentir, valgui la redundància, conscientment, és a dir, d'adonar-te que sents, de reconèixer que sents i de transformar aquesta percepció en quelcom que és reflexionable i que pot influir en la teva pròpia conducta. sí. Val? Fair És a dir, que és com si diguéssim en la sensibilitat humana hi ha una connexió entre els elements estrictament materials reproduïbles mecànicament i una part ja d'evolució d'aquella senyal ben rebuda en una reflexió que pot afectar la teva conducta. I pot afectar la teva conducta, per exemple, plorant. Podem fer màquines que ploren? Todavía no, pero... Resposta. Todavía Fareu no. màquines que imitaran el plor. No. Vamos a ver.
En los millones de evolución, desde la primera célula que fue capaz de sentirse, que aparte simplemente era una célula que reaccionaba ante la luz, Sí. que es el primer ojo que conocemos, hasta un ojo como el humano conectado con un nervio óptico potente, pues pasaron millones de años de evolución. En 60 años estamos produciendo tecnología que es capaz de capturar los fotones que están impactando en un sensor, construir la imagen e identificarla. Y aparte darle un nombre con sentido. Entonces tú me puedes decir que esto es simplemente mímesis. El siguiente paso, que es construir máquinas que tengan ansiedad, máquinas que tengan prisa, máquinas que empiecen a adaptarse de una manera natural, es decir, que sean capaces de aprender eso que los humanos también aprendemos, que son los sentimientos, y a expresarlos de las maneras que los expresamos nosotros, es decir, contextualmente para una sociedad. Bueno, ¿cuánto tardaremos? 50 años más. Fair enough, pero estamos allí. Es decir, lo que no podemos negar es que la parte, digamos, de la carcasa es la más fácil. Donde está el problema es en qué momento de la capacidad de interacción de la información de todos estos sensores y la relación de la máquina con el mundo emerge eso a lo que llamamos conciencia los humanos. Y estamos relativamente cerca. Claro, si tú piensas que ahora tenemos el número de neuronas que hay y el número de conexiones, hacía prácticamente imposible que en un solo dispositivo pudiéramos tener ese número. Pero ahora ya tenemos, por primera vez, en 8 centímetros, 21 billones de transistores conectados. Entonces, ahora lo que nos hace conectados, la forma que se conectan los transistores. Los nuevos chips neuromórficos intentarán tener por primera vez 1 millón de especie de redes neuronales con 10.000 conexiones entre ellos, que ya empieza a tener la complejidad que tienen ciertos animales pequeñitos. Porque vamos a hablar de cosas pequeñas. Ya somos capaces de hackear un gusano. Hay ciertos gusanos que tienen 300 neuronas, las puedes sacar, ver cómo están conectadas, aprender el programa, conectar un programa sobre el gusano y hacerlo moverse como se mueve el gusano. Una cucaracha tiene unas decenas de miles de neuronas y desde el año 75 estamos construyendo robots que pueden reproducir cucarachas y su vida social. Ya tenemos pequeños robots que bailan y somos capaces de meterlos dentro de una colmena e indicarle a la colmena dónde hay miel y las abejas van. Es decir, es una inteligencia social, colectiva muy pequeñita y estamos intentando reconstruir yo no hago neuromorphics, pero los que hacen neuromorphics están haciendo este tipo de cerebros. Claro, hay que ir a cerebros más grandes. Y la última que sabemos, hay un profesor en México que se llama Ranulfo Romo, que lo que hace es construir células de 10.000 por 10.000, que las implanta en el cerebro de un macaco al que le han hecho una pequeña lobotomía para conectar una máquina al cerebro, o sea, al córtex, al neurocórtex del macaco para que cojan bananas. Però això el macaco ja ho feia sol, no? Sí, no, pero ahora tú le has quitado la capacidad Sí. y entonces lo que tú haces Bueno, es... sí, vale. Entonces, reconstrueixes el que tenia de manera Entonces, artificial. poco a poco estamos construyendo esa capacidad Sí. de... Nuestro cerebro no es otra cosa más que muchas células pensando al mismo tiempo y educadas durante mucho tiempo. Porque todo lo que somos requiere muchos años de educación. El mismo aprendizaje del lenguaje requiere años, ¿no? Entonces, lo único que... Y no le podemos pedir a las máquinas que de un día para otro hable en catalán. No podremos, ¿no? Pero en un futuro no lejano tendremos máquinas a las que tú les podrás pasar el chip del catalán
Y empezarán a hablarlo junto con el chip de francés y otro, y nos empezará a preocupar cómo hacer la interacción entre 2 o 3 lenguas y que sepan cuándo toca hablar en catalán o en francés. Este es un problema divertido y este sí es un problema de selección que emerge de que yo me doy cuenta del entorno que estoy. Pero el objetivo fundamental de la inteligencia artificial es crear una inteligencia artificial situada. Situada, que es lo mismo que nos pasa a nosotros. Nosotros nos situamos en un entorno y somos capaces de reaccionar ahí. Si ninguno de nosotros ha sido educado para vivir en el desierto, nos plantan en el desierto y perdemos situación. Y todo lo que sabemos, toda nuestra teoría y todo esto, se acaba. Entonces, ¿realmente somos tan inteligentes? Estamos situados, tenemos inteligencia artificial situada y estamos aprendiendo cómo hacer crecer estas capacidades cognitivas, hacerlas emerger dentro de las máquinas. Y esto nos lleva a, claro, el problema de la inteligencia artificial es como la de un espejo, porque al principio parecía muy difícil que las máquinas fueran mejores que los humanos a jugar ajedrez o algo. Y ahora vemos que eso es una trivialidad. El siguiente reto de los alemanes es hacer que su selección de robots de fútbol le gane a la selección alemana, porque piensan que son los mejores. Yo quiero verlos contra los brasileños. Y ese es el siguiente reto. O sea, tener un robot que sin un plan previo sea capaz de ir a jugar. Hay una anécdota, perdón, estoy abusando del tiempo. Hay una anécdota muy divertida sobre Guardiola. A Guardiola le llevaron a MIT a hacer una visita y tenían un equipo de estos de fútbol. Y le preguntaron si a él le gustaría ser el entrenador de este equipo de robots en MIT. Y dijo, no, muchas gracias. ¿Y por qué no? Dice, porque el trabajo de un entrenador es traspasar ideas a unos jugadores que tienen un cerebro y se las van a imaginar, pero cuando lleguen al campo tienen que adaptarlas a lo que no se sabe. Y la idea de Guardiola es que los robots lo tienen todo preprogramado, pero en un futuro cercano estos robots tienen que entrenarse, porque también los humanos se entrenan, si no, no llegas a ser tan experto como es Messi o cualquiera de estos jugadores, pero han entrenado muchísimos años, solo saben hacer eso. No les pidamos que reciten a Dante aquí, no lo van a hacer, no están entrenados. Lo que es francamente sorprendente es que con ese entrenamiento son capaces de crear maravillas. Estamos hablando de creatividad. Sí. Y ese es el siguiente reto, es ahí donde están los grandes retos. Pero la conciencia, bueno, es hasta... Hombre, para cierto tipo de robots yo creo que es evitable. Para otro tipo de robots, unos robots que sirvan en la asistencia personal o que estén en primera línea de guerra o en otro tipo de coses, la van a necessitar. Però perdona un moment, lligat amb això, quan tu feies abans aquesta valoració, aquella introducció de valors a la màquina, de la manera que tingués... Tu parlaves d'educació moral a les màquines. Sí, la càrrega de valors. I aquesta possibilitat també, un cop carregada aquesta educació moral, que hi hagués una autocorrecció. Aquí no implicava ja una certa consciència? Sí. Jo crec que no, és a dir, el que implica és una bona programació, que no té per què ser conscient. En un moment determinat, la màquina, diguem-ne, aprendria. Sí, aprendre sí, sí, però és que l'aprenentatge no té per què ser conscient. L'aprenentatge, suposo que hi estàs d'acord, l'aprenentatge és... El entrenamiento no es consciente, el aprendizaje sí lo es. Y aquí tenemos... Bueno, sí, hi ha un nivell d'aprenentatge, que és l'entrenament, i un altre superior, que llavors no seria el de la màquina. Llavors diríem que les màquines no aprenen, s'entrenen. Les màquines no aprenen, s'entrenen. Actualmente las entrenamos. Les entreneu. Aleshores, no, jo anava precisament, i això lliga amb això que volia dir jo ara, tu has parlat del situacionisme, i que nosaltres som éssers situacionals, és a dir, nosaltres sabem viure en el context en el qual hem estat educats per viure. La meva resposta és, en principi és així, però és veritat que una de les definicions que vam repassar el primer dia d'intel·ligència humana era la capacitat d'adaptació. I és veritat, perquè hi ha experiències contrastades, has posat l'exemple del desert, hi ha experiències contrastades d'urbanites que s'han perdut en el desert i han sobreviscut després de llargues temporades.
hi ha hagut casos terribles d'aquell avió dels Andes, i la supervivència, inclús en detalls molt tristos de canibalisme, etc. La capacitat de supervivència i d'adaptació que té la persona humana és altíssima. És a dir, jo crec que aquí la màquina haurà de passar molts i molts anys fins que pugui imitar aquesta enorme capacitat d'adaptació. Però allà on jo posaria ara també una pregunta, ja que estem parlant del que estem parlant, que són els límits intel·ligentment posats, la pregunta és: caldria dotar a les màquines de consciència si fóssim capaços de fabricar màquines conscients? Que jo crec que no, però accepto que és hipotèticament possible. Llavors la pregunta és de tipus ètico-polític. Té sentit que nosaltres arribem a donar a les màquines, que em penso que en una consideració molt neta i clara haurien de ser esclaves nostres, i estic parlant d'esclavitud mecànica, no humana, perquè la humana és repugnant, òbviament, però la mecànica no. De fet, els estris que tenim a casa, des del frigorífic fins al microones, són esclaus nostres, i no tenen drets. Al meu microones jo no li reconec cap dret. No. Jo crec que la qüestió és: té massa sentit que, si resultés que fóssim capaços, accepto la hipòtesi, d'arribar a dotar de consciència a les màquines, els hi donéssim consciència? La pregunta és: per fer què? Perquè si poguessin fer òptims resultats al servei de la humanitat sense consciència, per què els hi hem de posar consciència? Sí. Aquí hauria d'haver un límit. Claro. A ver, vamos a ver. Robota ya es una palabra de origen checo y significa esclavo. O sea que evidentemente ya de entrada robota es un esclavo. Y un esclavo, y aparte un esclavo en el sentido griego. Más duro. En sentido griego. Vale. Es decir, es alguien que está privado de derechos y el RUR, esta obra maravillosa de Karel Čapek, es la rebelión de los esclavos que toman conciencia y se rebelan en contra del opresor. Entonces, y aparte resulta muy tentador que las formas antropomórficas de los robots nos permitan empezar a hablar de conciencia, de relaciones, de sentimientos, un montón de cosas. Y yo creo que, como en todo, hay clases. Yo creo que hay cierto tipo de robots. El Roomba es un robot al que nadie quiere darle conciencia, pero queremos que esté muy bien programado para limpiar el suelo de las casas. Hay otro tipo de robots que la requieren. Que la requieren. Asistencia personal. Asistencia personal. Robots que van a la guerra. Que hay. Robots que van a la guerra son armas autónomas. Autómatas. Armas autómatas. No, las que van a ir y aparte no tienen por qué ser antropomórficas. Mejor que no fueran. Hay perros, hay otro tipo de bichos que tienen una forma zoomórfica. O sea, en este caso la zoe griega es igual de dura, para lo bueno y para lo malo. En el sentido de que hay ciertos robots que están pensados para lo bueno y otros robots que no. Y los biorobots son estos que pensaríamos que deben tener sentimientos, deben tener conciencia, deben tener otras cosas, y en cambio los otros, los entre los cuales ponemos a los esclavos robóticos, pues están muy bien ahí. Y yo creo que nos hemos perdido, es parte del buenismo, pensar que no vamos a construir este tipo de esclavos robóticos, que los necesitamos, porque somos muchos, porque necesitamos producir más, porque necesitamos producir mejor y ser, digamos, más conservacionistas con el entorno. Ahora bien, deberíamos, ya es muy tarde. Es decir, aquí se abrió una puerta con Frankenstein y tenemos 200 años dándole vuelo y todavía no hemos empezado a clonar gente. A clonar gente. Esto será lo siguiente. Entonces, realmente lo de la inteligencia artificial de alguna manera es una distracción, porque lo que está pasando en el campo de la bioética, no tenemos discusiones de estas. Entonces, la gente que nos estamos planteando en los robots es porque los estamos viendo, están aquí. Pero los otros están todavía en los laboratorios i de repente nos dicen, i en Xina ja lo hemos hecho. Sí. De fet, recordareu que una de les idees que he portat d'altres autors era la de Noah Harari, quan parlava que la democràcia no sobreviurà
a la fusió de la biotecnologia i la infotecnologia. Evidentment està pensant en això que dius ara. El que passa que això sí que ens porta a un altre terreny, que és el de la bioètica, que no és, diguem-ne, la matèria de la nostra assignatura, diguem. Però jo tornaria a la pregunta anterior. A mi em sembla que seria poc intel·ligent èticament generar màquines amb capacitat de ser conscients. Per què? Hi ha prou problema que tenim els humans entre nosaltres, per dir-ho així, com perquè creéssim una mena d'alterhumans que els haurien de reconèixer amb drets si tinguessin consciència, però que per la seva genuïna naturalesa serien bastant diferents de nosaltres. Haurien nascut de la nostra iniciativa i nosaltres podríem dir que tenim un cert títol de propietat sobre ells. Aleshores, esclar, la qüestió és que és molt dura, perquè, esclar, quins drets els hi reconeixeríem? Exactament els dels humans? No. Podem imaginar una societat on un número ampli de màquines conscients també votin? Sí. Jo prefereixo no imaginar-me-la. Prefereixo no imaginar-me-la. És a dir, el meu prec seria, en aquest moment, amb tota la modèstia, inventem màquines que no assoleixin el grau de consciència per evitar-nos el problema del reconeixement de drets a uns éssers que no acabem de tenir clar que puguin reaccionar com els humans en moltes coses. En los años 50, Norbert Wiener escribió un libro, es un libro maravilloso que se llama Dios, el hombre, Dios, hombre, golem y compañía. Y bueno, es evidente, alguien nos creó y nosotros vamos a crear algo como hizo Dios. Y este es un problema, es decir, desde que alguien nos dijo ir por la tierra y conquistarla, pues nos creemos con derechos absolutos y parte de esta naturaleza creativa, ¿no? De hecho, a Prometeo por eso le castigaron, por intentar crear la vida. Es decir, históricamente se repite la idea y se castiga la idea de crear estos nuevos seres. Y aquí te va a aparecer, ya lo dijimos la vez pasada con respecto a las armas autónomas, el hecho de que no los creemos aquí no implica que otros no los van a crear. Y entonces deberíamos ser capaces de entender qué está pasando. O todos los gobiernos se ponen de acuerdo y dicen no, cosa que veo muy difícil, o es inevitable que el desarrollo en la inteligencia artificial, ya no hablo en la biología, vaya en esta dirección. Pero sobre todo es porque ahora tenemos una confrontación también a nivel de bloques. Y entonces, y esa no tenemos que soslayarla. Es decir, los chinos están haciendo su propia guerra. A ellos capaz de que no les interesa tener muchos robots porque ya tienen mucha gente. Y mantienen una pirámide poblacional relativamente buena, pero en Europa no es el caso. Y con esta ola anti-extranjeros, pues claramente necesitarás algo que sea no extranjero. Y probablemente un robot es no extranjero. Y este és un problema claro. El que passa que, fixa't, hem tornat a tocar, o estaves ara tocant un problema que torna a ser de dimensió fonamentalment política, que és la justificació que una part del món creu tenir perquè una altra part del món no es posa fre o no es posa límits, que és el mateix que ha passat amb les armes atòmiques, el poder nuclear. Diu, per què es desenvolupen bombes nuclears aquí? Diu, perquè allà també en tenen i nosaltres ens hem de protegir. Home, jo diria, èticament això no val. Políticament es pot entendre, és a dir, els responsables de governs no poden dir a la seva població no et defensaré per raons ètiques, perquè la població dirà, escolti, la primera raó ètica és sobreviure, per tant defensi'm. I si per defensar-me ha de fer una bomba nuclear, no dic tirar-la, però tenir-la preparada, tingui-la. Bé, aquí estaríem en un cas relativament semblant. És a dir, podria ser que en un espai del món hi hagués suficient consciència ètica, social i política per dir no creem el problema de màquines amb consciència. Y a l'altra part del món la creen amb consciència i llavors dius, doncs jo també, perquè no vull ser menys. Vamos a ver, con el proyecto Manhattan es evidente que cuando se desarrolló la tecnología de la bomba nuclear, los científicos dijeron, bueno, si la va a utilizar, no la tire sobre ciudades habitadas. Y los generales la tiraron sobre ciudades habitadas. Es decir, no hacía falta bombardear Hiroshima y Nagasaki para ver que aquello podía hacer daño. Entonces, tampoco es que
elijamos muy bien a los políticos Ya, que ya. pueden tomar estas decisiones, pero también queda muy claro que quienes durante mucho tiempo han pagado la investigación tampoco han controlado la difusión de sus resultados, porque simplemente no los entienden. Es decir, yo conozco muy poco la estructura política científica en el país y yo no sé si existe nada como un consejo superior, un consejo consultivo del presidente del gobierno que cada mes le vaya a contar qué es lo último que estamos haciendo o se está haciendo, y al menos el presidente pueda estar informado. Ya no digo Teòricament entendido. existeix. Entonces, Pero no- porque yo conozco muy bien cómo ocurre en México, y en México le duró al presidente 2 semanas, porque claro, están hablando de nanotecnología, y eso que tiene que ver con la producción del tomate, ¿no? Este es un problema grave. En otros sitios estos consejos, como en Estados Unidos, como en Inglaterra, como en Francia, Alemania, funcionan a la perfección, pero claro, también hay que ver el nivel de los gobernantes. Entonces, claro, cada pueblo merece los gobernantes que vota, ¿no? Sí, sí, efectivament. Molt bé. Hem arribat al llindar de l'infern, no? Sí. Quasi. Com m'has dit tu, Ulisses, fa una estona. Em penso que aquests 3 dies, aquests 3 dilluns, han anat molt bé, francament, perquè hem posat sobre la taula una sèrie de preguntes, de qüestions que s'han anat debatent, s'han anat avui d'una manera més explícita. No és que fins ara estiguessin en tot d'acord, però avui em penso que més enllà del swing i del jam session hi ha hagut una mica de boxa, que també... Però no hem arribat a les mans. No hem arribat a les mans perquè jo era al mig, però em penso que, i com que a més aquestes són unes xerrades, uns diàlegs que s'han gravat i que s'editaran o en farem algun tipus de projecció, em sembla que ens ajuda, si més no, a entendre on som, no? Entendre una miqueta quines són les preguntes que ara mateix ens podem fer. En tot cas, en nom de la Fundació de Jaume Casademont, del Centre Cultural de la Mercè, de la Universitat de Girona, de la gent que organitza la butaca, moltíssimes gràcies per haver vingut tots 3 dies, per haver vingut un dia, un, 2 o tots 3, i amb l'esperança que les properes coses que us proposem també pugueu venir. Amb ells dos també moltíssimes gràcies, moltes de veritat, perquè em sembla que ha sigut molt productiu.